Bon dia a tothom. Compareixem el conseller Puig i un servidor per donar compte dels acords tractats en el govern d'avui, dia 6 de maig. Abans de donar-li la paraula, en primer lloc, simplement de manera telegràfica, informar-los d'alguns acords d'altres àmbits dels que ens tractarà el conseller Puig. En primer lloc, l'acord pel qual es fixen les quanties que han d'assolir el conjunt de tots els departaments de l'administració de la Generalitat, organismes autònoms, empreses públiques que en depenen, etc., per enguany, per aquest 2014, sobre la contractació reservada al foment dels objectius socials i en la realitzada a través dels centres especials de treball. De fet, hi ha una llei aprovada, si no recordo malament, el 2002, que preveu que l'administració de la Generalitat faci aquesta reserva a través d'un acord de govern que implica, no, en les previsions de despesa de contractació, de fet, no, dels diferents departaments, organismes autònoms, empreses públiques, etc., doncs que es tingui en compte tot el que són entitats de caràcter sociolaboral, vinculades a centres d'inserció sociolaboral, de fet, no? I entitats sense ànim de lucre i centres especials de treball, a fi i efecte de donar-los recorregut, de donar-los vida, es pot dir d'aquesta manera, no? La previsió per enguany, malgrat, diguem-ne, un context de restricció pressupostària, és la mateixa xifra que l'any passat, no? 6,9 milions d'euros en el seu conjunt, no? Val a dir que aquesta xifra, quan fem el balanç, sempre la superem, però fem una previsió de mínims, en el qual el govern es compromet a contractar aquelles entitats sense ànim de lucre que proveeixen serveis, proveeixen material a l'administració i que ho fan a través d'organismes i institucions que a més insereixen, diguem-ne, laboralment persones en situació diversa o amb el que són coneguts per tots vostès els centres especials de treball. Aquest és un primer acord que els volia referenciar d'una manera molt telegràfica. El segon és l'aprovació de subscriure un conveni, és en un altre àmbit, entre la Generalitat de Catalunya i l'Estat espanyol, destinat a poder posar en marxa diverses depuradores de la part de l'Ebre, diguem-ne, català, de la part de la conca de l'Ebre català, que ja han estat construïdes, perquè saben que l'explotació de la conca de l'Ebre depèn de l'Estat, però que no s'havien posat en marxa, i de fet aquest acord el que farà possible és activar les plantes de sanejament d'Ulldemolins en el Priorat, de Térmens Menàrguens, de la Noguera, de Sant Jaume d'Enveja, al Montsià, d'Horta de Sant Joan, a la Terra Alta, del Col·letge al Segrià, així com també els col·lectors en alta del Guaire, el Segrià, i del Pi, Bellver de Cerdanya, que és tot el que afecta a la conca, no és estrictament el riu Ebre, sinó, ja saben, la conca de l'Ebre. I, en tercer lloc, informar-los de la decisió del govern de donar llum verd, pot dir d'aquesta manera, amb un acord de col·laboració entre el Consell General del Poder Judicial, el Departament de Justícia, a través del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i la Universitat Oberta de Catalunya sobre el programa formatiu de dret civil català adreçat a jutges i magistrats i com a conseqüència el reconeixement oficial del títol que se n'obtingui. Tot orientat, òbviament, al coneixement efectiu del nostre dret civil per part de jutges i magistrats, fet que després, òbviament, reverteix en la seva tasca. Sense cap més preàmbul, sense cap més informació, dono la paraula al conseller Puig. Gràcies. Moltes gràcies, conseller portaveu. Avui el govern ha donat llum verda al tràmit ja parlamentari de l'avantprojecte de llei de cooperatives de Catalunya. Esmerçaré uns breus segons per fixar
què és una cooperativa i per què necessitem més cooperatives a Catalunya en aquests moments, i d'això el govern està molt convençut. Una cooperativa és una associació en definitiva autònoma de persones que s'agrupen voluntàriament per intentar satisfer les seves necessitats econòmiques, socials, culturals, de caràcter comú, que hi participen a través d'una empresa de propietat conjunta i sobretot de gestió democràtica. Val la pena que tinguem clars aquests principis perquè és un model que es ve desenvolupant des de fa més d'un segle a Catalunya i a nivell internacional, però que els principis estan molt clarament identificats amb aquest propòsit de la llei i d'aquest nou codi, perquè al cap i al fi és un text refós de tota la normativa vigent, no? Adhesió voluntària i oberta, gestió democràtica dels socis, participació econòmica dels diferents socis a l'empresa o a la cooperativa, actuen amb autonomia i amb independència, també vetllen per l'educació, la formació i la informació de tots els seus socis, es preveu i es fomenta la cooperació entre cooperatives i també té una vessant comunitària. Les cooperatives també han de participar de l'interès de la comunitat i per tant tenen també un important treball associatiu i social. A Catalunya s'han desenvolupat bàsicament en 6 sectors les cooperatives. Hi ha 6 federacions de cooperatives, les de treball, les d'habitatge, les de consum, les cooperatives agràries, les d'ensenyament i la resta que agrupen diferents tipus de serveis, serveis professionals, serveis financers, serveis d'asseguradora. En els darrers temps, ja el govern de l'anterior legislatura s'havia proposat fer una revisió i una renovació del marc normatiu que afectava les cooperatives, sobretot amb una perspectiva de donar-nos que un model que necessitem pels seus principis i els seus valors, que incorporen en el nostre model econòmic d'alguna manera un valor afegit molt important des d'una perspectiva, com els dic, de compromís comunitari, de model democràtic en la gestió i en l'organització de l'economia, no tenia prou impuls ni prou reconeixement en el món econòmic i empresarial. El fet de detectar que no hi havia un increment significatiu d'aquest model de cooperatives, que ni els propis emprenedors ni molts operadors jurídics recomanaven i percebien el cooperativisme com una possible opció a l'hora de crear una empresa i que més aviat desaconsellaven a molts emprenedors l'adopció d'aquesta forma jurídica per la seva rigidesa, el fet de limitar el nombre de membres de les cooperatives a un mínim de 3 i no facilitar, per exemple, que amb 2 socis inicials es pogués iniciar o que s'establissin unes rigideses molt elevades amb diferents tipus de fons de reserva amb unes de les dotacions més altes en el nostre dret comparat que hi havien, i finalment també una regulació que no feia atractiva ni la participació econòmica financera de tercers ni també una rigidesa en l'adopció dels acords per part de les assemblees i en alguns casos una necessitat de professionalitzar els òrgans d'administració de les cooperatives intentant facilitar, cosa que avui encara no es permet, la participació de tercers en aquests òrgans garantint però que no tinguin capacitat de decisió. El fet de que, i això és molt important, es mantingui en aquesta proposta també, i vull recordar-ho, que la participació dels socis es fa no en tant en quant la seva participació de capital, sinó un soci, un vot, tot plegat va fer que, mantenint aquests principis, ens haguem proposat a través d'uns processos de consulta una renovació i una revisió de la llei. Aquesta llei, aquest projecte de llei, ja sintetitzant, persegueix uns objectius molt clars. En primer lloc, sobretot, fomentar la creació de noves cooperatives. En segon lloc, ajudar a la consolidació de les ja existents. Sobretot, fa una aposta per la simplificació i per l'eliminació de càrregues burocràtiques, mantenint però els principis. Reforça les vies de finançament també de les cooperatives, i en aquest sentit, per exemple, l'aparició de socis temporals. Millora la gestió empresarial de les cooperatives i també al mateix temps es vol indirectament engruixir el dimensionament del món cooperatiu a través també precisament de les cooperatives de segon grau que es podrien incorporar directament com a socis cooperatius com a empresaris individuals. Aquesta llei fa una sèrie de modificacions i de reformes que afecten el règim societari, que afecten el règim econòmic, que afecten a la tipologia de les cooperatives i que marquen, com els he dit abans, una clara orientació a la simplificació administrativa. En definitiva, s'inscriu en el projecte del govern, en el compromís legislatiu que tenim, en aquest cas amb el grup d'Esquerra Republicana, amb Convergència i Unió, de promoure la creació de cooperatives, d'adaptar el seu corpus jurídic i legislatiu
els temps que corren, mantenint els principis però facilitant que aquest model, que creiem molt interessant en uns moments en els que tot el que han estat les estructures econòmiques i financeres per la crisi econòmica que hem viscut han estat d'alguna manera sotragegades i segurament posades en entredit, creiem que el model cooperatiu aporta aquesta visió democràtica, aquest compromís amb la comunitat i que per tant representa una aportació molt important, potser alguns diran intangible, però necessària en la recomposició del nostre model econòmic i social. Esperem que aquest projecte de llei, que ha estat sotmès a tots els informes preceptius, que ha contingut i ha recollit moltes aportacions de diferents entitats i institucions de les federacions de cooperatives, que no té un consens unànim però té una àmplia base de consens perquè pugui impulsar-se la seva tramitació. Esperem que en el procés parlamentari finalment encara acabi fins i tot millorant i aconseguint el consens i una visió global important per fixar en el nostre model econòmic aquest projecte de cooperatives més adaptades als temps que corren. Com que avui, aquest matí, el secretari d'Ocupació ja ha valorat les dades de l'atur, només afegir que el govern també les ha valorat d'una manera prudentment positiva, prudentment esperançadora, i valorant que aquest mes d'abril ha estat un dels millors mesos d'abril dels darrers anys des d'una perspectiva de la lluita contra l'atur, que és l'obsessió del govern de Catalunya. Gràcies, portaveu. Moltes gràcies, conseller. Si hi ha alguna pregunta, comencem com sempre per les cabines de ràdio. Identifiqueu qui la formuleu, si us plau. Sí, una pregunta pel portaveu. Aquest matí el president espanyol ha reconegut que el problema polític català és de gran envergadura. Ha dit que ell està disposat a dialogar, però que parlar de la consulta és impossible i ha demanat que es posin en el seu lloc, en el sentit que el Tribunal Constitucional i les Corts ja han dit que no és possible organitzar un referèndum de forma unilateral. M'agradaria que valorés aquestes reflexions del president espanyol i fins a quin punt és sostenible aquesta distància entre les dues postures. Gràcies. Bé, jo diria que el senyor Rajoy no se n'adona que impedir votar és un error tan gran com quan el mateix senyor Rajoy recollia signatures contra allò que havia votat el poble de Catalunya. I ho expresso així per fer notar fins a quin punt la seva és una opció política, que s'excusa amb arguments de legalitat, segons ells, però finalment és una posició política. I per tant reitero, crec sincerament que el senyor Rajoy no s'adona que impedir votar és un error tan gran com quan es va posar a recollir signatures en contra d'allò que havia votat el poble de Catalunya, ni més ni menys que en un referèndum relacionat amb l'Estatut. Estem en el mateix lloc, no? Per tant, bé, aquesta és la situació, aquest és el diagnòstic, no? Si a tot això vostès hi afegeixen les decisions que Consell de Ministres rere Consell de Ministres van prenent, doncs ja tenen la configuració sencera feta, no? La darrera és especialment greu. La darrera és especialment greu. I això sí que estava al seu abast claríssimament. I la prova és que ho varen fer. La darrera és especialment greu, Consell de Ministres de dimecres passat, perquè divendres era festa a Madrid, suposo. Varen decidir, sense cap mena de comunicació a les comunitats autònomes, ni al món local, varen decidir, fixin-se bé, varen decidir regalar, perquè no es pot dir d'una altra manera, 3.000 milions d'euros a Europa, a Brussel·les, i no a les comunitats autònomes, que vol dir a les polítiques públiques que fan les comunitats autònomes. Això és una decisió presa, que es podria haver pres en un sentit clarament diferent, no? De fet, fixin-se, si la decisió del govern espanyol d'aquest dimecres, per contra de regalar 3.000 milions, que vol dir un 0,3% del dèficit que tenien autoritzat, no? Per contra de regalar aquest 0,3% del dèficit que tenien autoritzat a Brussel·les, per quedar bé, suposo, no s'acaba d'entendre quin és el motiu, no? Haguessin, diguem-ne, deixat a les comunitats autònomes, que és quelcom que reclamem, crec que totes, no? O si més no la immensa majoria,
en el cas concret de Catalunya haguéssim pogut pagar la paga que no podem pagar en el conjunt dels funcionaris. 200.000 persones directament afectades. A més, la xifra coincideix, 600 milions d'euros. La part que ens correspondria d'aquest 0,3 que han decidit regalar a Brussel·les, 0,3 pot sonar a poca cosa, no? Perquè ens maregem tots de seguida amb les xifres, o per grans o per petites, perquè això dels percentatges també ens pot donar percepcions, diguem-ne, les que sigui. Aquest 0,3 són 3.000 milions d'euros que podria disposar el sector públic espanyol, i els senyors del govern Rajoy decideixen que no cal, que ens els podem estalviar entre tots plegats, no? I les comunitats autònomes i òbviament també els ajuntaments que traiem literalment el fetge per la boca, que som els que contribuem clarament a la reducció del dèficit públic, perquè vostès mirin les dades del 2013 i aquí tothom va reduir dèficits públics, excepte, quina cosa, l'Administració General de l'Estado, que el va incrementar el dèficit públic. Realment el món al revés. I no només fan això, el 2013 incrementar el dèficit públic, l'Administració General de l'Estado, quan tothom s'està apretant el cinturó, de manera imposada per al mateix estat, sinó que a més, ara resulta que decideixen dimecres, passant-hi a més de puntetes, doncs, de fet, regalar, perquè això és com un regal, no? Dir, escolti, no ens calen aquests 3.000 milions d'euros que el sector públic espanyol tenia autoritzats per part de Brussel·les. Ja és absurd tot això, no? Quan a més tens doncs, tot un sector públic, el de les comunitats autònomes, una part significativa del món local, doncs que no arribem a final de mes, com saben vostès perfectament, no? I els reitero, és a dir, si el Consell de Ministres de dimecres passat aquest 0,3% el haguessin atribuït a les comunitats autònomes, ens haguessin donat una mica més de marge, a nosaltres ens en tocaven 600 de milions, 600 que se'n anaven a pagar la paga que no podem pagar al conjunt dels funcionaris que, com saben vostès, doncs estan fent un esforç més que notable. Aquest és el context en el qual doncs, cal situar també aquestes reflexions del senyor Rajoy. Per tant, tot plegat, creiem, comptat i debatut, que és un error no deixar votar, i a més el senyor Rajoy, quan ens convida a parlar d'altres coses, té la credibilitat que les seves pròpies decisions li otorguen. És igual, per tant, a 0, o a menys no sé quant. Portaveu, jo li voldria demanar, aquesta setmana comença la campanya de les eleccions europees, voldria saber si des del govern com s'interpretaran aquestes eleccions, si vostè considera que és posar a examen el procés sobiranista o l'actuació del govern de la Generalitat. Comprendrà que jo ara no sigui en aquest terreny concret a l'entrada d'unes eleccions amb aquesta pregunta que em fa doncs estrictament neutra, perquè digués el que digués, feta com me l'ha fet la pregunta, que l'entenc perfectament, no, doncs seria susceptible, vaja, a quelcom que no em correspon fer ara. És evident que són unes eleccions importants i que, evidentment, des del punt de vista del govern, en visió de conjunt de país, doncs com més participació hi hagi en general, i la participació es fa possible a base de votar qualsevol de les opcions que hi concorren, no? Doncs certament millor, això és evident, no? I a més és un mandat que tenim doncs, com a govern el procurar, oi, que hi hagi la màxima participació, per tant fer crides genèriques a la participació, això ho puc fer, però més enllà d'aquí crec que no em correspon. Què més? Cabines de ràdio, hi ha alguna cosa més, perquè els seus companys no els veuen i jo en poques penes, no? El conseller Puig tampoc. Seguim, doncs. Què més? Un parell de preguntes, una pel conseller Puig. Les dades, referent a les dades de l'atur, diferents veus alerten que aquesta prudent millora que vostè deia és a base de llocs de treball precaris o per hores i que per tant s'aguanta per un fil. Voldria saber si comparteix aquests
aquestes precaucions a l'hora d'analitzar-ho en aquest sentit. I el conseller Homs, si l'editorial que avui publica el diari Financial Times, el govern, diguéssim, se'l fa seu o no? Començant pel primer tema, si estiguéssim davant d'una reducció de l'atur circumstancial, podríem tenir un punt de reserva. Estem davant del 10è mes consecutiu en el que tenim una davallada de l'atur, no només un mes darrere un altre, sinó d'una manera interanual, per tant integrant aquells fenòmens d'estacionalitat que a vegades tenen setmanes santes o vacances d'estiu o el període d'hivern, no? I el que és cert és que estem davant del mes d'abril millor des de fa més de 15 anys. No hi ha hagut mai una disminució de l'atur registrat tan contundent en volum i relativa, fins i tot ens hem de referir a l'any 2007, cosa que ens fa observar que aquest mes d'abril s'està confirmant una reducció no prou accelerada com desitjaríem, però amb una prudent esperança d'una manera valorada positivament. Però fixem-nos en el detall, i és que la contractació, el nombre de contractes efectuats al llarg d'aquest mes d'abril, resulta que també presenta uns increments notables. Tenim un 13% més de contractes laborals aquest mes d'abril que el mes de març, i tenim un 19% més de contractes aquest mes d'abril que el mes d'abril de l'any passat. Però si ens fixem en la tipologia dels contractes, doncs la tipologia dels contractes ens diu que han incrementat més els contractes indefinits que els contractes temporals. Aquest mes d'abril tenim un 16% més de contractes indefinits que el mes anterior i un 12% més de contractes temporals que el mes anterior. I en perspectiva anual, doncs també, i encara amb un increment més important. Els contractes indefinits interanualment, per tant, tenim un 36% més de contractes indefinits, creixen un 36% els contractes indefinits en relació a fa un any, mentre que els temporals només un 17%. És suficient això o no? Però estem en la bona ruta, és a dir, estem d'alguna manera confirmant una tendència que ens porta a valorar positivament la marxa de la nostra economia i a felicitar a les empreses i als treballadors per l'esforç que s'està fent, per la concertació i per l'increment de productivitat i competitivitat que a nivell d'exportacions, a nivell de captació d'inversió i a nivell de recuperació del consum intern estem notant. I deixi'm que acabi de donar el tercer factor, és a dir, hem dit que tenim una disminució per 10 mesos consecutius, he dit que és el millor mes d'abril des de fa 15 anys, tenim també un increment del nombre de contractació i d'una manera específica creixen més els indefinits que els temporals, i l'afiliació a la Seguretat Social és la darrera dada positiva. Tenim 32.000 afiliats més a la Seguretat Social que el mes passat, però també 40.000, pràcticament 40.000 afiliats més que ara fa un any. En definitiva, tota una sèrie d'indicadors que des d'una perspectiva prudent, d'una extrema sensibilitat, i m'agradaria que el missatge fos molt clar per les 611.000 famílies que encara tenen algun dels seus membres a l'atur i que no troben feina. Aquesta seguirà sent la nostra obsessió. Però des d'aquesta perspectiva, valorar que avui tenim 12.600 persones menys a l'atur que el mes passat o 45.000 menys a l'atur que ara fa un any, doncs creiem que és en definitiva una dada d'esperança i d'indicis prou sòlids d'una recuperació que està arribant i que l'hem d'acabar de consolidar. Demanava sobre l'editorial del Financial Times. En primer lloc, fer-li notar que podríem dir que aquesta editorial simbolitza l'èxit de la internacionalització del procés català, mal que els pesi alguns, no? Que cada 2 per 3 doncs, critiquen el govern de Catalunya des d'aquesta perspectiva, no? Doncs miri, i no és pas ni la primera ni crec que serà l'última d'editorials o de pronunciaments de mitjans de comunicació de referència a nivell internacional. Per tant, primera dada, aquesta editorial clarament simbolitza fins a quin punt el procés català té un abast en aquests moments internacional, claríssimament.
I respecte al contingut en si mateix, jo crec que és molt interessant, recomano doncs, que sigui llegida absolutament per tothom, començant pel senyor Rajoy. A partir d'aquí, doncs, escolti, la disposició del govern de Catalunya, la que hem vingut manifestant sempre i en tot moment, que és disposició al diàleg sense condicions i sense condicionants. Ho hem dit sempre així perquè el diàleg per naturalesa entre dues parts, entre dues persones, entre dos governs en aquest cas, no pot ser un diàleg en el qual diguem-ne s'hi vagi amb condicionants per part de l'altre. Em sembla que això també ho hem expressat en tot moment, no? Què més? Jo tinc dues preguntes pel conseller Homs. La primera sobre la hisenda pròpia, sobre l'ampliació del conveni entre l'Agència Tributària de Catalunya i les 4 diputacions que es va publicar ahir al DOC, que amplia la xarxa d'oficines i a més preveu que recomencin a registrar-se dades dels contribuents catalans amb caràcter genèric. M'agradaria saber si el govern preveu en algun moment fer una crida a la ciutadania perquè entregui còpies de la seva declaració de la renda, d'una banda, i com veu la campanya que ha encetat l'ANC justament instant els catalans a portar les seves dades a l'Agència Tributària. Bé, el govern en relació a aquest conveni forma part, diguem-ne, del desplegament de l'acord de col·laboració que existeix, que té com a objectiu doncs el foment de les bones pràctiques tributàries. Jo no descarto que en algun moment aquesta crida que vostè m'identifica hi pugui ser, no en aquests moments. I amb això en part contesto doncs, el que em preguntava sobre la campanya de l'Assemblea Nacional Catalana, no? Som perfectament respectuosos amb totes les iniciatives de la societat civil, vinguin de qui vinguin, crec que és la nostra obligació, però en aquests moments nosaltres com a govern no farem una crida de quelcom que no tinguem la certesa de poder atendre. Em sembla que això és de sentit comú. I tinc una segona pregunta sobre un article d'opinió que publica el senyor Oriol Junqueras al diari El Punt Avui, també parlant de les europees. Justament diu que després que Convergència i Unió hagi fet una crida a reforçar el procés votant la seva candidatura, diu que aquest no és un procés de majories, no és d'un partit ni de cap persona, i que la importància d'aquestes eleccions és que totes les forces pro consulta tinguin un bon resultat, amb independència quina sigui. No sé com valora aquesta opinió. Remeto el que he dit abans, perquè si no estaríem, encara que preguntat d'una manera diferent, en el mateix context de la pregunta anterior. Què més? Comprendrà que no serà per ganes d'opinar sobre això, ja se m'entén, no? Perquè opinió en tinc i en un altre context la donaré, òbviament, com a dirigent en aquest cas de Convergència, però em sembla que en la reunió just després del govern, vostè dirà. Sí, conseller, seguint les paraules del president Rajoy d'avui, quin marge hi ha tenint en compte que ara hi ha les eleccions europees aquí al costat? Suposo que el govern sap que no hi haurà cap mena de moviment durant aquests dies, o preveu que no hi hagi cap mena de moviment fins després de les eleccions europees. Cada dia que passa sembla que sigui més difícil aquesta tercera via. Quin és el marge que li dona, i si cada dia que passa cada dia és més difícil? Que és més difícil el què? La reunió? Aquesta tercera via que també apuntava el Financial Times precisament avui. Doncs escolti, amb això sap quina és la posició del president de la Generalitat, diguem-ne que s'hi ha d'haver alguna mena, que l'hem mantinguda sempre, per cert, no? Perquè l'altre dia no sé on llegia doncs, que això ara ens ho havien tret de la màniga, no? Si ha d'haver alguna mena de proposta doncs, que sigui de manera conjunta en aquest sentit, i després doncs, finalment això, diguem-ne, és a dir, pensar que avui les decisions es poden prendre allà amb 2 o 3 despatxos i després venir aquí a explicar-les, vostès les retransmetren i tothom a creure, és no entendre que el món ha canviat. I jo crec que per millor des d'aquest punt de vista, i que això de la democràcia és real, i que la gent té criteri i té opinió i la vol expressar i vol que sigui tinguda en compte la seva opinió i el seu criteri, i per això volen votar i per això volem votar. I a partir d'aquí que tothom defensi la posició que consideri la més adequada, i aquí a partir d'aquí òbviament totes les posicions han de ser
respectades des del punt de vista que es puguin expressar. Això és l'essència. Alguns fan determinats plantejaments talment com si aquesta essència del funcionar de la nostra societat d'avui en dia no existís, o pogués ser prescindible. Per tant, no ho sé, no em faci fer pronòstics que jo no sóc capaç de com evolucionem d'aquí al dia de les eleccions. Doncs, ho sabem tots els que estem en aquesta sala i la gent que ens escolta. Poques novetats, no?, d'aquí al dia 25 de maig, em fa l'efecte. Bueno, a partir d'aleshores, doncs ja es veurà. Què més? Sí, portaveu, a mi m'agradaria saber si vostès han demanat algun tipus d'explicació. No sé si està en el cas de que un dels dos sindicats majoritaris del Cos Nacional de Policies, el seu portaveu, va anunciar que estaven preparats per procedir a la detenció del president de la Generalitat, Artur Mas, si així ho requerien, en cas de que la consulta tirés endavant. Hi ha aquestes declaracions que s'han fet ressò a alguns mitjans i m'agradaria saber si vostès han demanat algun tipus d'explicació al Ministeri de l'Interior per a aquest tipus d'afirmacions. Bueno, és que hi ha coses en les quals nosaltres no hi perdem el temps. Perquè com que tenim carretades d'arguments en sentit positiu en molts altres àmbits, no ens cal furgar per coses que ens semblen, a més, absurdes, fora de lloc i, en qualsevol cas, plantejades així, absolutament il·legals. Què més? Sí, portaveu, jo li volia preguntar si, pel que fa al diàleg aquest que ha ofert avui a través d'un mitjà de comunicació el president del govern, si vostè des del govern català considera que hi haurà un abans i un després d'aquestes eleccions al Parlament Europeu que comencen aquest dijous d'aquesta setmana a les 12 de la nit. Consideren que hi ha un abans i un després, és a dir, hi haurà un altre to, pot haver-hi algun tipus de possibilitat de contacte, pot haver-hi alguna entrevista, pot haver-hi alguna cosa que no sigui, i em permeti l'expressió, més del mateix, tant per una banda com d'una altra. Moltes gràcies. Bé, jo m'agradaria, diguem-ne, és a dir, a la vida hi ha qui té disponibilitat o disposició o capacitat de prendre decisions diferents de les que prenen, no? Posava abans l'exemple, nosaltres no podem disposar del nostre pressupost. Ho saben vostès perfectament, no? Perquè ens ve absolutament acotat per les decisions que es prenen al Consell de Ministres. Però n'hi ha que sí que poden disposar del nostre pressupost i del de totes les comunitats autònomes i de tot el sector públic espanyol. I quan els hi sembla, doncs regalen marge, que vol dir diners, a Brussel·les. Per tant, aquesta no és una situació entre iguals, sinó és una situació entre uns que imposen i els altres que simplement reclamem democràcia i poder votar, per situar les coses en aquest lloc, no? Evidentment, després de les eleccions sempre hi ha un abans i un després de totes les eleccions, i que per molts anys, no? Perquè això vol dir que la democràcia funciona, perquè es diuen moltes coses, però després finalment el que mana és el que fa la gent votant, i aquest cop també es vota, i a partir d'aquí, doncs, evidentment ja ho veurem. Jo escoltant avui l'entrevista del senyor Rajoy no hi he vist absolutament res de nou, lamentablement. Però vol dir que hi haurà un canvi de postura després de les eleccions? No li ho sé dir, jo li dic que sempre després d'unes eleccions hi ha un abans i un després, que és el que em preguntava, no? Això em sembla que a més és de sentit comú, és molt bàsic, perquè de fet, diguem-ne, simbolitza aquesta expressió que més enllà dels pronunciaments que pugui fer un servidor, que pugui fer un altre, que pugui fer un de més enllà, un de més enquí, el mateix senyor Rajoy, qui vulgui, més enllà de les declaracions que puguem fer tots, al final hi ha una cosa que se'n diu urna i els vots que hi diposita la població, el conjunt de les persones que configuren la pròpia societat, i això és el que és determinant, i evidentment sempre entre unes eleccions hi ha un abans i un després. Jo no puc dir-hi més. A partir d'aquí, com que no sé el resultat, igual que tampoc el sap vostè ni el sap ningú, doncs és evident que el resultat d'una manera o una altra condicionarà aquest debat, de ben segur, en un sentit o en un altre. A partir d'aquí hi poden haver moltes opinions, jo m'haig d'aturar en aquest instant, no? Però això que explico em sembla que és la descripció, diguem-ne, del sentit comú més elemental amb una lògica democràtica, no? I torno a dir, i que per molts anys sigui així, no? Sobre el projecte de llei de cooperatives de Catalunya,
Això vol dir que a Catalunya, que està molt lligada a les cooperatives de treball associat, aquest concepte es manté aquest concepte dins de la nova normativa o hi ha alguna modificació? No, es manté. Aquest és una de les tipologies de cooperatives que amb aquesta agrupació natural en federacions que hi ha a Catalunya es continua respectant i mantenint. I per tant és a més una de les que, a més de les cooperatives relacionades amb el consum o les cooperatives relacionades amb el món educatiu, les cooperatives relacionades amb el treball associat és de les que té també més importància i més penetració i més implantació en el sector cooperatiu. Portaveu, m'agradaria saber quina opinió li mereixen o què n'han de dir respecte a la imputació que hem conegut avui del senyor Sàcar i d'aquesta suposada compta que podria tenir a Suïssa, i d'altra banda si veu intencionalitat en aquestes afirmacions que coneixem avui, tenint en compte que estem a les portes d'una campanya electoral. Doncs vaja, apel·lar com sempre faig en aquests casos a la presumpció d'innocència. En aquest cas, a més, és molt fàcil saber si hi ha un compte a Suïssa o no hi ha un compte a Suïssa, tan senzill com demanar-ho podia haver fet la policia abans de, diguem-ne, de fer tot aquest enrenou. La pregunta és molt senzilla: per què no ho han fet? A mi que és fàcil averiguar si un ciutadà, si té un compte a Suïssa o no té un compte a Suïssa. Ja no deixa de ser sorprenent que aquí es vagin fent tots aquests embolics que tenen evidentment una repercussió general sobre, ara estem tots aquí analitzant si el senyor Sàcar té o no té un compte a Suïssa. És que hi ha coses a la vida que són fàcils de provar i que a més un estat com l'estat espanyol té medi de sobres per acreditar si això és així o no. Per tant, no tinc cap dubte que això està en un context de preelectoral, és molt evident, no? Sí, conseller. Volia fer-li al conseller Puig i després a vostè. La primera està relacionada amb el tema de la creació de les cooperatives 147 l'any passat. Quin sector han sigut els més afectats? Cap a on va? I la segona parla de reforçar les vies del finançament i es parla del soci col·laborador. Han tingut també conversa amb les entitats financeres perquè obren una mica l'aixeta de donar crèdits a les cooperatives? En primer lloc, una de les línies que estem mantenint, malgrat les dificultats pressupostàries, ha estat al llarg d'aquest any dues línies, una d'avals per projectes cooperatius i de treball associat i l'altra de línies de finançament directe als projectes també, en aquest cas, d'inversió de creació de llocs de treball relacionades amb el treball autònom i amb les cooperatives. D'altra banda, estem en contacte amb entitats financeres per trobar noves fórmules de finançament que ens permetin anar impulsant nous projectes en la mesura en què aquests projectes estiguin d'alguna manera sustentats sobre una viabilitat empresarial. Però som conscients que la millora paulatina, i esperem que això es vagi confirmant en els propers mesos també, de la disponibilitat de crèdit en el sistema financer, això pot també evidentment ajudar. És evident que estem parlant de nous projectes, no pas d'operacions de refinançament davant de les quals avui el sistema financer li haig de dir que continuarem tenint greus dificultats. I pel que fa a les cooperatives creades, dir-li que els anys 2012 i 2013 ens varen moure de l'ordre de 150-147 cooperatives creades cadascun d'aquests anys i que pel que fa al primer trimestre de l'any 2014 estem amb xifres similars, de l'ordre de 33-35 cooperatives noves creades en aquest trimestre. No li puc donar detalls desglossats per sectors, però si li interessa aquesta informació estic convençut que des dels meus companys li facilitaran. Sí, la segona era per vostè. Era dues preguntes. Una diu que amb el fons de reserva per al sector
entitats socials han reservat 6,9 milions de pessetes. Jo és que no ho sé, per això li pregunto. Això forma part de la LISMI o és a part de la LISMI? No, és a part de la LISMI. No? És a part? És a part, sí. Això és a part. Això és... Hi ha una llei que es va aprovar el 2002 que, com a conseqüència en aquell moment d'una sèrie d'acords amb el que es denomina tercer sector, en la mesura que l'administració de la Generalitat té capacitat de contractar, oi? L'administració de la Generalitat té capacitat de contractar serveis, té capacitat de contractar la compra, no ho sé, de paper, la compra de tota mena de subministraments, d'acord? Doncs en la mesura que això era així, es va establir per llei, per poder-ho blindar jurídicament, que una part d'aquesta contractació que té capacitat l'administració pública de la Generalitat de fer es fes a través d'empreses que treballen amb persones... Però això ja ho diu la LISMI, no, també? Mani? Que això ja ho diu la LISMI. No, però la LISMI fixava com a principi general, però això és una obligació que tenim d'establir, perquè pensi que quan l'administració contracta a fer un concurs públic, oi? D'acord. I per tant, o té una empara legal per, entre cometes, condicionar aquest concurs públic o haurà d'adjudicar en el millor postor, per entendre'ns, no? I per això hi ha una, de fet va ser una disposició que hi ha en la llei d'acompanyament del 2002 que dona aquesta empara legal. Ara tot això és una mica més llarg, ara m'allargo amb l'explicació, no? Però si això ajuda que s'entengui, doncs millor, que facilita que es pugui contractar per davant a aquelles entitats que treballen amb unes determinades persones i que tenen centres especials de treball, etc., que tenen una sèrie de característiques, que d'altres que són empreses que no les tenen. Aquesta és la situació. La segona pregunta està relacionada a la setmana passada. La setmana passada li vaig explicar el tema de les presons de Catalunya, vostè diria que el miraria, el director de comunicació va dir que sí, estic asseguda perquè no m'han dit res, i cada setmana van sortir coses. La setmana passada, a part del mort, també n'hi havia una altra persona per sobredosis de droga. Aquesta setmana i la setmana passada també els funcionaris es queixen de les condicions, i aquesta setmana s'ha produït també un tema molt fort a Quatre Camins. Conseller, qui m'explicarà totes aquestes coses, més totes les dades que surt a l'informe de presons de l'any passat? Jo, evidentment, vostè em va demanar el que em va demanar la setmana passada, em consta, perquè m'han informat, evidentment, avui abans de venir a aquesta roda de premsa, que el Departament de Justícia havia contactat amb vostè. No, jo vaig contactar amb ell i m'ha dit que estic a la llista d'espera i que no sabran quan em donaran l'entrevista. Comprendrà que, deixi'm dir amb tota la cordialitat, i a mi m'expliquen que han parlat amb vostè, no sé si perquè vostè els ha trucat o ells amb vostè, el cas és que han parlat, tal com vostè corrobora, no? Comprendrà que si aprofita la roda de premsa per demanar cites, jo ja ho gestionaré. Jo aprofito qualsevol lloc per demanar una cosa que crec que parlem tant de transparència i de no amagar res. On està la transparència de presons, conseller? Per què s'amaguen dades? Per què no vol parlar el responsable? Amagar-se no s'amaga res. Estan en contacte amb vostè. No, home, no, escolti, estan en contacte amb vostè. No, jo estic en contacte amb ell, no és el mateix. D'acord. No és el mateix, conseller. Vostè està en contacte amb ells i estem al cap del carrer. Bueno, doncs jo cada setmana li preguntaré com a tècnic. Jo cada setmana li portaré les notes perquè jo no me les invento, dels sindicats. Cada setmana parlarem del tema. Cada setmana parlarem del tema. Com a típicoll, conseller, com a típicoll, la setmana que ve parlarem del govern. No sabria dir-li qui és típicoll de vostè i jo. Ah, no? És igual. Bueno, som els dos de la mateixa mida, no? Però és igual, jo som més petita que vostè. Vostè té tot el dret del món a preguntar el que cregui oportú. Clar, com a periodista tinc tot el... Per donar la informació. No ha tingut mai cap restricció a poder fer les preguntes que consideri convenients i, evidentment, doncs, també li contesto d'acord amb la informació que disposo. I si cada setmana vol tractar d'això, doncs evidentment jo contestaré del que vostè em demani. Si no anirem a Europa, ara que estem parlant d'Europa, tindrem que anar a Europa a veure què passa, no? Amb les respostes.
Sí, jo tinc dues preguntes, una pel conseller Puig. Voldria saber si coneix o fins a quin punt coneix la intenció de l'empresa Melco en Veremonte de construir a BCN World, el primer dels casinos que estan previstos, amb unes dimensions que, a part dels 35.000 metres quadrats de sala de joc i 1.800 habitacions d'hotel, també preveu, segons l'informe que han presentat a la borsa de Hong Kong, la construcció de fins a 5.000 habitatges. Voldria saber si aquestes són les xifres que el govern ja disposava amb antelació, si tenen el suport polític també per aquestes xifres puguin portar-se a terme. Gràcies. Deixi'm que enfatitzi en primer lloc que s'ha tractat d'un comunicat d'una de les empreses operadores inversores interessades amb el projecte de Barcelona World, que ho fa com a conseqüència de les seves necessitats comunicatives en el mercat borsari, i no és, per tant, el plantejament de l'empresa cap dels projectes executius que tingui en aquests moments el govern sobre la taula. Ara, positiu, en un moment en què estem començant a concretar possibles operadors i inversors d'aquest projecte, que hi hagi una empresa de la solvència de Melco i que en el mercat internacional anunciï la seva intenció de fer aquesta inversió, vol dir que hi ha un interès real en el mercat d'inversors internacionals en Barcelona World. En segon lloc, vull recordar que s'han de donar tres pautes que el govern té clarament estipulades. En primer lloc, s'ha d'aprovar la llei del Centre Recreatiu i Turístic de Vila-seca-Salou, que establirà les fórmules i les mesures des d'un punt de vista fiscal i des d'un punt de vista d'operació. En segon lloc, un cop aprovada la llei, el govern traurà a concurs les llicències corresponents per el concurs, en definitiva, pels casinos i pels establiments de joc. Per tant, haurà d'haver-hi un concurs públic i obert. I finalment, i en paral·lel, s'ha d'aprovar un pla director urbanístic que acabarà de regular quin és el nivell de desenvolupament territorial que té aquest sector. M'ha semblat llegir en el comunicat de l'empresa que el que feia referència és que l'actual legislació i ordenament permet fins a 500.000 metres quadrats de sostre i que això permetria un determinat volum de desenvolupament residencial. No pas les intencions reals d'inversió, però en tot cas, en qualsevol dels casos, repeteixo, crec que és bo conèixer l'interès i les expectatives que en els mercats financers internacionals desperta el projecte de Barcelona World, però serà el govern, en el marc també del Parlament, de la llei, el que fixarà les condicions de materialització d'aquest projecte, que òbviament han de ser atractives pels inversors, però que tindran com a, d'alguna manera, prioritat la generació d'activitat econòmica vinculada amb el sector turístic, no pas amb el sector residencial. Sí, i la segona pregunta era pel conseller Homs sobre l'informe que va fer públic ahir el conseller assessor de Polítiques Socials, que es queixa que sobre el ple que es va fer sobre la pobresa es queixa de la falta de concreció, d'actituds partidistes i sobretot de que, segons ells, els recursos econòmics per prendre les mesures contra la pobresa que ells demanen hi són, que el que falta és prioritzar-ho. Volia saber si el govern pensa fer algun tipus de resposta o algun tipus de canvi per donar satisfacció a aquestes peticions. Bueno, jo crec que diu això, diria que diu més coses. En qualsevol cas, evidentment, com fem sempre amb els òrgans que són assessors del govern, doncs és escoltar atentament, és intentar integrar tot allò que estigui al nostre abast i ja està, i tenir una interlocució amb ells, que és el que fem. Portaveu, jo li voldria demanar una reacció a una notícia que acaba de sortir fa un moment, que és del Tribunal Constitucional, que ha decidit anul·lar l'euro per recepta, que el govern espanyol havia recorregut, ha pres la sentència finalment al Constitucional, que ja havia suspès mentre prenia decisió, i finalment ha decidit anul·lar-ho, i sí que ha dit que és constitucional les taxes judicials. Bé, doncs, diguem-ne, ens la mirarem amb calma, comprendrà, com vostè mateix ho posa de manifest, que no l'hem llegida, oi, aquesta sentència. En qualsevol cas, sí que em permet fer una reflexió més general. Diguem-ne, quan en un context de retallades, que és el que som, hi ha administracions doncs, que fan esforços per buscar recursos per no haver de fer tantes retallades, perquè en síntesi aquestes decisions responien a aquesta lògica, no?
o buscar maneres perquè es moderi determinats consums del nostre propi sector públic, que també aquestes mesures responien a aquesta lògica. En aquest context, que vol dir prendre decisions complexes des de tots els punts de vista, doncs que en aquest context el govern espanyol dimecres, a risc de fer-me pesat, doncs decideixi que va tan sobrat i comuniqui a Brussel·les que per contra de l'objectiu del 5.8 per aquest 2014 amb el 5.5 ja passen, és a dir, i els hi regali, passat per la traductora, 3.000 milions d'euros, doncs ja es veu que aquí no lliga ni cap ni peus. Tot plegat és un despropòsit mirat en el seu conjunt. No em refereixo a la sentència concreta, perquè és evident que no l'hem pogut analitzar, no l'hem pogut llegir, sinó en aquest sentit més general d'unes administracions, perquè a més en aquesta sentència no només hi estàvem implicats nosaltres, com a administració de la Generalitat, sinó també alguna altra comunitat autònoma, doncs aquells que intenten fer esforços per ajustar-se als criteris que ens venen imposats, i a més són esforços que tenen evidentment tot un conjunt de controvèrsia, doncs és evident que per a part d'aquells que tenen capacitat d'imposar les coses, doncs aquests esforços no els fan, i no només no els fan, sinó que sembla que en facin befa dels que en fem, perquè certament en un context com l'actual regalar 3.000 milions d'euros a Brussel·les sembla que sigui fer befa de la gent, diguem-ne, que suporta les retallades, i en el cas de Catalunya com a mínim els 200.000 funcionaris que estan sense una de les pagues que tenen dret a cobrar. Vinga, què més? Hi ha alguna cosa més? Sí. Una pregunta? Una pregunta aclaratòria. Si és normal que un país com Espanya regali a la Comunitat Europea, a Brussel·les, aquests 3.000 milions d'euros, vull dir, sembla que sigui un regal de noces o alguna cosa, vull dir que com pot ser que no he vist mai això? Això ho fan els altres països, la Comunitat Europea, o només Espanya? Que jo sàpiga cap, fins on jo sé, em podria equivocar. Per què crec que fan això de regalar 3.000 milions d'euros a la Troika? Doncs perquè s'han posat entre cella i cella a baixar impostos i els han dit que no ho podien fer. Aquesta és la lògica de les coses, la seva lògica, profundament absurda, tota ella, perquè clar, ells han decidit que ja s'ha acabat tota la crisi i que s'ha acabat el patiment de la gent, perquè ells han decidit, encara que la realitat els desmenteixi cada dia, ells han decidit que ja s'ha acabat, que el mal temps ja ha passat, és igual la realitat tant se val, però ells han decidit això, i per tant com que han decidit que estem feliços i menjant nissos, doncs ara resulta que es dediquen a regalar diners a Brussel·les i ara d'aquí 4 dies a baixar impostos, perquè clar, com que anem tan bé, anem tan de meravella, doncs això sembla que facin befa de la gent que pateix en el nostre país, que n'hi ha. Jo no ho sé veure d'una altra manera, perquè no hi trobem una altra explicació, perquè explicació lògica no en té, perquè les retallades en el sector públic espanyol hi són, oi? I hi ha moltes comunitats autònomes que les pateixen directament i molts ajuntaments, i no són els ens en abstracte que les pateixen aquestes retallades, sinó la gent, els empleats públics, els usuaris dels serveis públics, tots plegats en definitiva, realment és un despropòsit majúscul, però bueno, viuen el seu món, suposo. Ho deixem aquí? Doncs vinga. Doncs si no hi ha més preguntes, demano en castellà, sisplau, un parell de... El conseller Puig el necessiteu? Sí, li sembla, comenceu per ell. Molt sintèticament dues idees, sisplau, si ens pogués fer una valoración de los datos del paro, exacto, y por otro lado también esa valoración que hacía de este interés del Barcelona World en referencia a estos supuestos 5.000... Pues brevemente, remarcar con la permanente
y comprometida prudencia con los ciudadanos que hoy aún no encuentran solución a su problema de paro y de empleo, valorar como positiva la evolución del paro registrado en Cataluña por 10º mes consecutivo con tendencia a la baja. Hemos tenido el mejor mes de abril, el comportamiento mejor de todos los meses de abril de los últimos 15 años. Y se da también una doble circunstancia positiva, constructiva y esperanzadora, y es que mejora el nivel de contratación, mejora el número de contratos temporales e indefinidos y mejoran mejor los indefinidos que los temporales en relación al mes anterior, pero también en relación al mes de abril del año pasado, y también hemos observado un incremento del número de afiliación a la Seguridad Social. Elemento también positivo de cara, evidentemente, a la sostenibilidad de nuestro sistema y que confirma en Cataluña la creación de empleo neto en los últimos meses y que se va confirmando a lo largo de estos ya 10 meses consecutivos de lucha contra el paro de una manera positiva. Por lo que hace referencia a Barcelona World, insistir en primer lugar que una cosa es una manifestación de un grupo inversor internacional que muestra su interés por Barcelona World ante el mercado financiero internacional, y una empresa con la solvencia de Melco que ya anuncie su interés para participar en este proyecto, evidentemente da un impulso importante a este proyecto precisamente orientado al sector turístico y con una clara voluntad de generación de empleo y de riqueza. Pero recordar que una cosa son las declaraciones de intenciones de los operadores financieros y empresariales y otra la hoja de ruta que tiene trazada el Gobierno. Ley del Centro Recreativo y Turístico de Vilaseca de Salou que fijará las condiciones fiscales y de ordenación de los operadores. En segundo lugar, un concurso donde se van a someter a subasta, a concurso, las distintas licencias relacionadas con el juego y, por tanto, un concurso abierto, público, transparente, competitivo. Y, finalmente, un plan director urbanístico, que será el que definitivamente fijará no las intenciones de los operadores, sino la voluntad del Gobierno y del territorio de desarrollar este complejo turístico de una manera sostenible, equilibrada, implantada en un territorio de clara vocación turística e industrial, y que va a ser la que va a fijar definitivamente las reglas de juego. Las reglas de juego las fija el Gobierno, las intenciones de las empresas son respetables, nos muestran interés internacional en este proyecto, pero evidentemente quien va a fijar edificabilidad y las condiciones de desarrollo urbanístico serà el Gobierno con su plan director. Gràcies. I per vostè, conseller... Adéu. Usted dirá. Un par de tres de cuestiones. Si pudiera hacernos, por favor, una valoración de esta noticia de última hora, del euro por receta, de la sentencia referente. Por otro lado, también, cómo valoran la editorial del Financial Times de hoy. Vamos por partes, si ¿Sí? no pues le parece perfecto. mal. Bueno, esta sentencia no hemos tenido ocasión aún de leerla porque ha salido, como me he enterado yo, a través de ustedes, ¿no? A través de esta rueda de prensa, de hecho, ¿no? Con lo cual pues ya la analizaremos. En cualquier caso, sí que vale la pena un poco recordar cuál es el contexto de unas decisiones tomadas por parte de unas administraciones públicas, en ese caso la Generalitat de Cataluña. También algunas otras han tomado algunas decisiones parecidas, ¿no? En alguno de estos casos que se ha puesto a consideración del Tribunal Constitucional, que son decisiones como consecuencia, ¿no?, de un contexto de imposición de recortes por parte del Gobierno de España. Estamos administrando las cosas en este contexto, ¿no?, que además sorprende, con la última decisión que tomó el último Consejo de Ministros, ¿no?, que como que han decidido que ya estamos bien y que todo ya ha pasado, pues han regalado 3.000 millones de euros a Bruselas. Realmente sorprendente. Es decir, para este año 2014 el sector público español en su conjunto tenía autorizado pues un déficit de 5,8 puntos, ¿no? Y el señor Montoro, el gobierno del señor Rajoy, decidió en el último Consejo de Ministros pues reducir esta previsión de déficit por voluntad propia, ¿no? Y eso quiere decir que van a disponer de menos
3.000 millones de euros. Dicho de una forma más coloquial, ¿no? Han regalado 3.000 millones de euros que podrían estar a disposición de las administraciones autonómicas, por ejemplo, en su conjunto, ¿no? Han regalado a Bruselas la posibilidad de disponer estos 3.000 millones de euros en un momento donde aún continúan los recortes, porque estamos ahí. En el caso concreto de Cataluña, el poder disponer de la parte que nos correspondería de estos 3.000 millones de euros, pues serían 600, que equivale exactamente a lo que representa la paga que los funcionarios no cobran y se merecen, porque el trabajo lo hacen, ¿no? Porque en Cataluña pasa que los funcionarios de la Generalitat cobran una paga menos que, por ejemplo, los funcionarios de la Administración General del Estado, ¿no? Esto, todo ello, en su conjunto, ¿no? es ciertamente un sinsentido, no es absurdo, no es lógico, ¿no? Es más, la decisión esta del Consejo de Ministros, ¿no? Que además ha pasado así como inadvertida, ¿no? De regalar a Bruselas 3.000 millones de euros del sector público español es como burlarse de la gente que padece los recortes. Porque ellos hayan decidido, por razones electorales me imagino, pues que vamos fantásticamente bien, que podemos prescindir de dinero público, que además podemos, dicen, bajar impuestos por todas partes, pues será porque les debe de convenir, pero no porque esto lo aguante la realidad, ¿no? Estamos muy lejos de esta realidad aún, ¿no? Con lo cual, vamos, esto parece una burla a la gente que padece y que padece además recortes aún en estos momentos de forma clara, ¿no? Sí, d'altra banda, saber si ens podria repetir sintèticament la idea sobre la seva opinión en referencia a la editorial del Financial Times. Ha dicho que simbolizaba el éxito de la internacionalización del proceso y en ese sentido, y bueno, un poco vinculándolo, la valoración que han hecho también de la entrevista de esta mañana del señor Rajoy. Bueno, la editorial del Financial Times, como otros pronunciamientos de otros medios a nivel internacional, pero en ese caso podríamos decir, ¿no?, que esta editorial simboliza el éxito del proceso catalán a nivel internacional. Aquello que algunos dicen, digamos, que no conseguimos de ninguna de las maneras, pues miren, está ahí. Es decir, resulta que el Financial Times se pronuncia en su editorial respecto a la situación de Cataluña y evidentemente también respecto a la posición que mantiene el señor Rajoy, ¿no? Creo que debería ser leída con atención. Es interesante esta editorial, empezando por el propio señor Rajoy, que lo aluden directamente, ¿no?, de una forma muy clara y muy directa, ¿no? En este sentido, respecto a las declaraciones que ha hecho hoy, pues yo lamento que no haya ninguna novedad. Creo que en democracia y en la relación entre gobiernos, pues el planteamiento del diálogo no debería ser nunca, por definición, con condicionantes previos. Nosotros estamos abiertos, lo hemos dicho siempre, en público y en privado, a hablar, a que pongan fecha y hora para hablar, pero a nadie, en un contexto democrático, se le puede pedir condicionantes previos a un diálogo. Y más cuando aquello que se propone, en el caso concreto de Cataluña, pues no es la idea de una persona o de un gobierno, sino que es aquello que de forma democrática han votado millones de catalanes en unas elecciones con la participación más grande de la historia del Parlamento de Cataluña, ¿no?, en el año 2012. Las cosas están ahí, y ante esto lo que no puede hacer un gobernante es decir que ni tan siquiera quiero hablar. No lo puede hacer, ¿no? Espero que después de las próximas elecciones, porque las elecciones en ese sentido siempre generan un antes y un después, y que por muchos años, ¿no?, por esto quiere decir que la democracia funciona, pues haya un tono algo distinto en este sentido, ¿no? Y no sé si sería posible una última reflexión. En este caso, en referencia al 25M, por un lado, ha dicho usted que el resultado condicionaría en un sentido o en otro, que esto era una cuestión de sentido común, que siempre las elecciones marcaban un antes y un después, y vinculándolo un poco a esto, que no tenía ninguna duda que las informaciones que leíamos hoy en referencia al señor Osàcar pues estaban enmarcadas en el contexto de estas elecciones, un contexto preelectoral. Bueno, que las elecciones siempre marcan un antes y un después, que esto me parece de sentido común, ¿no?
e insisto, y que por muchos años sea así, porque esto quiere decir que al final la gente, escuchadas todas las opiniones, todas las posiciones, ¿no?, vota. Y lo que mandan son las urnas. Y insisto, y que por muchos años eso sea de esta manera, ¿no? Con lo cual, siempre, en contexto electoral, ante unas elecciones hay un antes y un después, siempre, sea cual sea el resultado, y eso la gente lo sabe y por eso participa en unas elecciones. A partir de ahí entenderá usted que yo no puedo hacer más consideraciones al respecto, ¿no? En cuanto a la pregunta, me decía... ahí, fíjese usted, aparte de apelar a la presunción de inocencia, como siempre, pero es que en este caso resulta, digamos, más que sorprendente, ¿no? De verdad el Estado, de verdad la Policía Nacional, el Ministerio del Interior no tiene capacidad para saber si un ciudadano español tiene o no una cuenta en Suiza, ¿no? Y tiene que hacer las cosas de esta manera. O sea, porque una cuenta en Suiza, o se tiene o no se tiene. Pero eso de infundar y difundir sospechas, que casualmente siempre se hacen en un contexto electoral, nos estamos ya acostumbrando casi, ¿no? Y luego decir, no, esto era solamente un anónimo, no se sabe muy bien quién lo dijo, a quién se lo comentó, se perdió la pista, porque luego, claro, luego esto no está, porque es fácil, saber si hay o no hay una cuenta de una persona en un banco. Es de las cosas más fáciles, digamos, de averiguar, ¿no? Entonces, ¿por qué se monta todo este follón? Pues, hombre, pues porque estamos en un proceso preelectoral, más claro el agua, ¿no? Me parece que no hay ninguna duda al respecto, ¿no? También se nos puede repetir la idea que decía que Rajoy no se da cuenta que impedir votar es un error tan grave como cuando estuvo recogiendo firmas en contra del Estatuto de Cataluña. Bueno, yo creo, atendiendo pues a las declaraciones que ha hecho nuevamente hoy el señor Rajoy, ¿no? Yo creo que no se da cuenta el señor Rajoy que impedir votar es un error tan grande como el que fue recoger firmas contra aquello que había votado el pueblo de Cataluña mediante un referéndum que fue el Estatuto. Es el mismo tipo de error. Es decir, es querer ir contra la voluntad democráticamente expresada. Y esto es un error monumental, y más, evidentemente, en un contexto de un Estado de Derecho y democrático como es en el que estamos, no? Què més? Doncs vinga, moltes gràcies.